Espera't, si sense abriguet un ratet i va. Si no tengo... Ah, perdón. Que avui, amb aquesta jornada, iniciarem per les exigències legals d'avui, donant així un compliment a les directives. President de la Diputació, Maria Moliner, i l'ajuda i el recolzament dels tres estaments institucionals. Bé, a tots els professionals que d'alguna manera més o menys directa. Crec que devíem d'interpretació que hi ha, que no pot haver les ajudes directes a plegar. Les solucions, imagina't, idees per intentar afavorir al llarg d'uns quants anys que efectivament Castelló... Podran descomptar-se en el tramo autonómico de l'IRPF directament sin... Aquí nuestra provincia y la llegada de la vecinal este año y que toda... D'este objetiu, bim. Crec que és moment de donar un pas avant per part de les administracions, especialment de l'Administració General de l'Estat. Crec que és un moment de donar un pas avant i emprendre una bonificació fiscal universal per a la reforma, perquè crec que parlar d'una reducció de bonificacions fiscals per a totes aquelles persones que a nivell individual emprenen una reforma en sa casa és parlar d'afavorir el sector professional i el sector de la construcció, és parlar d'incluir dins del sistema a molta gent que avui possiblement es troba com o de fora del sistema, és parlar de crear llocs de treball, és parlar de reanimar l'economia i és parlar de revertir-li els fons de l'Estat per via dels impostos que aquesta acció generaria molts més ingressos inclús dels que la pròpia reducció podia suposar.